Esta es Bárbara McClintock, con era menuda. Ve de una familia pobre. Su madre no volía que estudiara, pero su padre sí. Le dice rabo la vestía como un chic de la época. Va a estudiar en la Universidad de Cornell, a Nueva York, en el 1969. Es va doctorar en botànica en el 1927 i després va dirigir l'equip de citogenètica de la Daxa. Va realitzar el primer mapa genètic de la Daxa i va descobrir, anys més tard, la transposició dels elements del genoma i que les característiques genètiques depenien d'aquest. Les seues teories van ser reprimides, per això, en el 1953 va deixar de publicar encara que va seguir investigant. Després de que les seves teories foren refutades, va descobrir coses sobre la citogenètica i endobotànica de les espècies de la Daxa. En 1983, quan tenia 81 anys, va ser guardonada amb un Premi Nobel per la seva investigació al voltant del genoma de la Daxa. L'any 1992 va morir als 90 anys. Jo vull ser científica. Jo vull ser com aquelles científiques que han contribuït a millorar el món. Jo vull ser com Bárbara McClintock. I tu?